Bon dia a tothom. Doncs aquí estem en l'acte d'inauguració del curs 2020-2021 que tradicionalment fem aquest primer trimestre. Primer voldria agrair als professors Guillem López Casasnovas i José García Montalvo que amablement han acceptat participar d'aquest acte i fer un debat sobre la situació que estem vivint. Bé, normalment en aquest acte tenim la lliçó d'economia. No és que aquest any no la farem, sinó que simplement l'hem ajornat per algun altre moment del curs, possiblement al voltant de la primavera. Farem la lliçó d'economia com cada any, sempre amb la perspectiva de que la podem fer amb la invitació d'alguna persona que en aquest moment ja no ha pogut viatjar, però sí que tenim previst fer la lliçó d'economia com cada any. Doncs abans de començar el debat, m'agradaria dir algunes paraules d'inauguració d'aquest curs com a degà. En primer lloc, doncs, com sempre, vull donar la benvinguda a tots els alumnes dels graus que comencen aquest any, els 5 graus que tenim a la facultat, més el grau d'Industrial Technologies and Economic Analysis, que fem conjuntament amb l'UPC. Doncs molt benvinguts. I també vull donar la benvinguda a tots els alumnes que retornen a aquest curs, perquè ja són d'altres cursos posteriors. Dir-vos que és un moment, evidentment, que és difícil per tots. Hem perdut tot aquest caliu del contacte, de trobar-nos a la biblioteca, a les aules, als passadissos, al departament, a la cafeteria, evidentment, on fem tantes relacions i que és tan important, com tan important a vegades com les coses que fem acadèmiques, ¿verdad? Doncs això ho hem perdut, però intentem bé, afrontar aquest moment. Tots ho fem amb molt bons ànims i aviat arribarem a la vida universitària plena que tots coneixem. Doncs voldria dirigir unes paraules molt breus als alumnes de primer, especialment, perquè ja més tinc contacte directe amb tots vosaltres, com sabeu, perquè estem fent aquest curs d'anàlisi de dades, on soc el coordinador i estem allà al fòrum que tenim tota l'estona interactuant. Doncs sé que esteu passant possiblement més dificultats que habitualment, perquè l'adaptació a la vida universitària és molt important, el contacte amb els companys i anar-vos ajudant uns als altres, a més del que nosaltres podem recolzar-vos, i tot això, evidentment, en aquest moment no el tenim. Però vull animar-vos perquè, evidentment, tot això és purament transitori. Molt aviat estareu gaudint plenament de la vida universitària i, ja dic, de la part acadèmica i la part no acadèmica, que suposo que és la que ara mateix no teniu, les Pompeu Farras i tot això, que realment són molt importants, evidentment, per gaudir d'estar a la universitat, no? Això aviat ho tindrem segur. Totes aquestes dificultats que estem passant en la docència, tot el professorat i el personal de suport a la docència estem posant tots els mitjans que podem perquè la docència es pugui fer amb les millors condicions i això també comporta mantenir el nivell d'exigència i de rigor que caracteritza els nostres estudis, que es consideren estudis d'excel·lència. Encara la demanda dels nostres graus, com sabeu, és molt alta i la consideració dels nostres graus dins el sistema universitari català i el estatal en general és molt alta també. I llavors això exigeix mantenir aquest nivell de rigor i d'exigència que sempre hem tingut i ho mantenim, evidentment, perquè és en benefici de tothom, de vosaltres com a estudiants en el futur i de la nostra escola també. Continuem treballant a la facultat en la renovació i adaptació de molts cursos als coneixements actuals, especialment els cursos bàsics. Hi ha dos o tres cursos que s'han actualitzat molt i realment estan a l'alçada, diguem-ne, del que es fa als millors centres d'economia i empresa a nivell internacional. I potser això també els alumnes a vegades ho pateixin com, diguem-ne, com una dificultat afegida, però en realitat també totes aquestes renovacions són necessàries i molt importants perquè puguem mantenir aquest nivell de consideració que tenim en els nostres graus. Per tant, vull agrair l'esforç de tothom, de l'alumnat, del professorat, del personal d'administració i serveis,
que realment estem tirant del carro, com es diu, no? Perquè tot això continuï endavant, que és molt important per nosaltres. Crec que som privilegiats, no? de aquesta situació, tenir la possibilitat d'estar treballant conjuntament nosaltres en la docència i la recerca. Els alumnes reben la docència en un grau, en seran molt prestigiats. Evidentment hi ha gent que ho està passant molt malament i nosaltres tenim privilegi d'estar aquí i això ho hem de valorar. Bé, sense més, aquestes són les paraules que us volia dir. Voldria presentar breument, no cal gaire presentació, però sí que molt poques paraules i amb molt poca justícia. Tenim el professor Guillem López Casanovas, que és professor d'aquesta facultat des de l'any 1992. Em sembla que van començar plegats, que, al voltant d'aquells anys. Ha estat degà de la facultat i és un expert en temes d'economia pública, economia de la salut. Actualment és director del Centre de Recerca en Economia de la Salut, del qual també és fundador. I bé, no podria destacar tota la seva trajectòria, però per destacar un sol aspecte, va estar també conseller independent del Banc d'Espanya entre el 2005 i 2017. I també tenim amb nosaltres el José García Montalvo, que és també professor de la facultat des de l'any 94 al 95, més o menys. Les meves línies de recerca són l'economia política, economia laboral, econometria aplicada, econometria, moltes àrees de l'economia. A més, és investigador també de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques i també per destacar un sola pincellada de la seva trajectòria, recentment ha rebut el Premi Jaume I d'Economia. Ja dic, no he fet justícia, però aquí hem fet una petita presentació. Bé, sense més, passem al debat, que ho farem de manera de conversa, és a dir, que us faré una sèrie de preguntes i després vosaltres, en l'ordre que vulgueu, les podeu contestar breument i al final, si tenim temps, també agafarem alguna pregunta del públic. No sé si tenim alguna manera de rebre preguntes del públic, no ho sé. Bueno, ja mirarem. Bé, us faig la primera pregunta. Aquesta recessió econòmica que estem patint actualment, evidentment és una recessió que implicarà caigudes de l'activitat i xifres negatives en tots els indicadors, com l'atur, la caiguda de la inversió, tots els indicadors molt negatius i molt sense precedents. Penseu que a més d'aquestes xifres així tan diferents d'altres recessions, la recessió en si mateixa té unes característiques diferents de recessions anteriors, del que sabem de recessions econòmiques es pot servir per fer front a aquesta recessió o aquesta és molt particular pel que l'ha causat i per la situació en la que estem? Aquesta seria la meva primera pregunta. Bon dia, gràcies Walter, encantat d'estar aquí, de debatre amb el José, sempre bé estar amb gent que en sap més que tu. Per fer un aprenentatge, la pregunta que es fa, que ens fas, Walter, la podríem intentar resoldre mirant el registre del passat. Si mires, per exemple, les crisis anteriors, la del 73, la crisi del petroli, que va durar relativament poquet, l'economia la va absorbir relativament ràpid. En poc temps van tornar en el baseline de ser previ a la crisi. La de la 91, que ja va representar una caiguda un poc més gran, havíem perdut ja 4 punts del PIB, va tardar, mirava la data exacta, 3 anys en la recuperació. La del 2008, la més recent, la que ens ha tocat viure més de prop, que ja va representar de nou una baixa d'un 10% respecte del baseline de previ a la crisi financera, van tardar entre 8 i 9 anys recuperar-la. Just ara l'estàvem tornant. Llavors, en aquesta, què passarà? Les previsions que fa el propi Banc d'Espanya ja posen un horitzó de 2024. És a dir, el 2021-22 encara no arriba a recuperar el que són els punts de baixada del PIB considerable, que segons quan tu miris pot arribar en el 14% de baixada, per en recuperar això costarà. Ens havien fet tots la idea de que això seria una recuperació de B baixa, perquè
la infraestructura productiva no la perds, has tingut un xoc de demanda, que ha alimentat el d'oferta i el d'oferta que ara s'ha alimentat el de la demanda, perquè tot i que hi ha calerons, a través de les actuacions que s'estan fent, la gent té diners a la butxaca, això no es, ni es reflecteix ni es pot reflectir per la mancança d'oferta amb un major consum. De fet, el que estem mirant ara aquests dies, per exemple a Catalunya, és que la tassa d'estalvi quasi s'ha duplicat, per tant hi ha més calés, però la gent no consumeix. Què tardarem, per tant, a recuperar? Segur que no és una B baixa, no vull fer pronòstics més enllà d'això perquè és molt aleatori i molt vinculat en el que pugui ser la trobada de la vacuna. I amb la vacuna, que tant de bo ens la portin els reis, diguem-ho així, els reis d'Orient, els d'aquí no esperem massa d'això, és probable que doni un salt importantíssim en el consum, hi hagi una explosió de consum, perquè hi ha tanta gent que té tantes ganes de fer tanta cosa i hi ha estalvi afortunadament acumulat com per pensar que tindrem un boom. I per tant val la pena que no se'ns enfonsi tot el teixit productiu perquè l'hem de tenir en punt, perquè el pitjor dels casos seria que quan tinguem el boom ja no tinguem capacitat productiva i això el que fa així sigui empitjorar la balança comercial, ho haguem d'importar tot perquè ja no tenim capacitat de respondre a la demanda interna. Dit això, ben segur no sabem què passarà, especialment amb el tema de la vacuna. Havíem fet l'anàlisi molts de que, a diferència de la crisi financera, la crisi financera de les entitats era permeable a molts sectors de l'economia, en temes d'endeutament, en temes d'empreses que estaven excessivament apalancades, i sempre hem pensat que la financera era més difícil de digerir que no l'actual, perquè l'actual, al cap i a la fi, esperes que hi hagi un rebot de manera immediata. Amb memorandum of understanding, quan la Unió Europea entra amb el tema de les nostres entitats, ja vam preveure un programa de sanejament que almenys era de mig termini i que ja veurem si l'acabam concloent. En el cas nostre d'ara, el que sí sabem és que la primera reacció que fa l'Estat davant la pandèmia és molt minsa. Mirava les dades, la reacció motu propi de l'Estat abans de que es posin en marxa tots aquests artilugis de la Unió Europea va ser aproximadament una quarta part del que era la resposta de la major part de països. Per què? Perquè Espanya estava en una situació de deute, estava en una situació de finances públiques molt fràgil i per tant li era difícil mostrar múscul en resposta pròpia. Això, afortunadament, ja no ens la juguem en el que sigui la reacció hispànica, sinó que gràcies a Europa tenim una perspectiva d'unificació de calés, que ja s'està fent, tot i que encara no hagi arribat la tresoreria pertinent. Avui la notícia és que Hongria possiblement ja està aixecant el veto, ara hi queda Polònia, perquè en la millor de les previsions, tota aquesta tresoreria pot venir el segon semestre del 2021, mentre nosaltres estem gastant i estem fent dèficit per un tub. Llavors, ens agafa, per tant, un poc múscul de resposta i això deteriora dues variables que són claus, la situació de les empreses. En aquests moments hi ha un 25% de les empreses a Espanya que tenen un deute net doble que el propi patrimoni. Vull dir, això és una situació fragilíssima. Si en termes generals ja tenim un 15 o un 20, ara tenim un 25. I per les petites i mitjanes empreses, la xifra aquesta de tenir un deute més que doble del que és el patrimoni de l'empresa encara és més alt. Per tant, jo comprenc que hi hagi molta gent que no dormi tranquil, sobretot els que són emprenedors. I pel que fa a l'atur, i pensant en tots els que ens escolteu i que entreu a la facultat a la millor de les il·lusions, doncs una de freda i una de calenta. L'atur juvenil, òbviament, la que no està protegit pels ERTOs perquè encara no havia entrat en el mercat de treball,
si normalment ja tenim una quarta part de l'atur que se centra en els joves de 16 a 29 anys, em sembla que és la divisió, ara hi tenim dos huevos duros más, tenim 7 punts més, per tant 30% i escaig, 33% són aturats d'aquest grup de població. Però per altra banda, la calenta és que si te mires per qualificacions, els titulats superiors no tan sols no han incrementat l'atur, sinó que l'han baixat. Ànimo a tots vosaltres que comenceu a estudiar, perquè la prima de formació, almenys si no en calés en la probabilitat d'atur, d'existir encara existeix. Això és la meva primera entrada al tema. Sí, jo crec que esta crisi és molt distinta de les crisis d'una crisi cíclica. Esto no és una crisi cíclica ni tiene una justificació de crisis cícliques. Les crisis cícliques llevan consigo un problema estructural, o sea, es la economía en su conjunto que tiene algún tipo de problema, hemos acumulado excesiva deuda, hay muchos desequilibrios en la economía y al final aquello acaba por no funcionar. Y entonces tienes atascados muchas de las cañerías por las cuales circula pues, el crédito o la crisis financiera anterior o circula la renta de las familias, etc. Para esta crisis no había ninguna cañería, las cañerías estaban funcionando de manera regular, de hecho estábamos recuperando, en el caso español habíamos recuperado mucha de lo que se había perdido, estábamos en una situación pues bastante positiva para continuar, incluso mejor de lo que se esperaba una desaceleración más fuerte cuéntale, de la que se estaba produciendo. Cuéntale a Trump, ¿no? ¿Eh? Cuéntale a Trump. Vos. Exactamente. y esto es muy distinto, ¿no? También es verdad que las cifras que estamos hablando son muy distintas. En la crisis del 2008, el año 2009, cuando hubo la caída más significativa, bajó un 2,4%. Ahora estamos hablando de tercer trimestre, de una caída de 9 puntos. Estamos hablando de una magnitud brutal. Podríamos acabar el año, si la segunda ola pues sigue impactando fuertemente, podríamos acabar el año en una caída del PIB que hace mucho tiempo que no se ve, ¿no? Entonces, es muy distinto, tanto en la magnitud como en la justificación y en la capacidad de salir. De esta crisis, de ese tipo de crisis, se puede salir en V sin ningún problema, como ha demostrado China. China ha salido en V, exactamente en V. En estos momentos está un 5% por arriba de la situación que estaba en el tercer trimestre del 2009. Pero claro, para salir en V tienes que hacer las cosas bien. Y yo creo que eso es lo que no se ha hecho, porque en estos momentos la incertidumbre, es decir, como algún organismo internacional dice, o el Banco de España, el 2024 saldremos y tal, la incertidumbre es tan absoluta que yo creo que esto es la bola de cristal. Y como economistas y como profesionales, y lo digo también para los que nos estáis viendo, es importante que para mantener la reputación de la profesión tienes que saber hasta dónde puedes llegar y hasta dónde puedes decir. La situación que estamos ahora, donde la Comisión Europea ha dado unas cifras de predicciones y Eurostat da otras, perteneciente al mismo organismo, con un punto y medio de diferencia, es una situación donde la incertidumbre es tan brutal, incluso en el corto plazo, que preguntarnos por el largo plazo ya es… y además dependemos mucho de qué pase con el control de la pandemia, porque la vacuna ya vendrá y todo el mundo habla de la vacuna, pero es que, primero, para que llegue la vacuna aún falta bastante, ¿eh? Y segundo, ya veremos si esa vacuna, por ahora parece que será maravillosa, pero bueno, ya veremos cómo funciona. Por lo tanto, hay que seguir gestionando la pandemia. Yo creo que la gestión de la pandemia ha sido patética en la mayoría de los países. Hay algunos países, pocos, que lo han hecho bien. Hay otros que lo tenían más fácil, como China, por las circunstancias políticas que tiene ese país. Pero hay otros países, como Corea del Sur, que lo ha hecho bien sin tener unos instrumentos autocráticos para poder controlar a la población. Por lo tanto, desde esa perspectiva, lo que estaba diciendo antes Guillem, no se ha destruido capital. Aquí no tenemos destrucción de capital, no tenemos tampoco destrucción de mano de obra. Ojo, en la gripe de 1918, la afectación fue sobre todo de gente en edad laboral. Ahora, por desgracia, digamos, está afectando más a gente que ya está por encima de la edad de jubilación. Y por lo tanto, tampoco tenemos afectación a la mano de obra. No hay efecto en maquinaria, no hay efecto. Simplemente le damos a la maquinita y encendemos otra vez las máquinas y todo vuelve a funcionar. Porque no, digamos, no están las estructuras, no están podridas, no están como estuvieron en la crisis financiera, ¿no? Por aquí se puede canalizar. ¿Cuál es el problema? El problema es lo que estaba diciendo Guillem, que lleguemos a esa situación donde hay un montón de ahorro acumulado, las cuentas corrientes están desbordadas, en una situación donde el sistema productivo pueda seguir manteniendo la situación que tenía antes de que empezáramos. Si eso no se mantiene,
pues vamos a tener problemas porque habrá demanda, pero la oferta, digamos, estará muy, muy restringida. Y yo creo que ahí es una de las cosas, es uno de los puntos donde hay que trabajar, pero sobre todo hay que trabajar en un control racional y razonable de la pandemia, que es a donde deberíamos dirigirnos en estos momentos. Muy bien, creo que ya hemos mencionado un punto que querría incidir un poco más, que es el tema de la economía recientemente ha investigado mucho el tema de las instituciones y cómo afectan al entorno para la inversión, la innovación, el desarrollo económico. Evidentemente, las instituciones son muy importantes en una situación como la que estamos viviendo. Y decíamos, quizás, mi pregunta es, ¿pensáis que la organización política, las instituciones políticas que tenemos, tanto a nivel autonómico como a nivel del estatal, son adecuadas para haber hecho frente a esta situación y para seguir gestionándola, como decía José, que todavía nos queda bastante por gestionar? Yo creo que hace unas semanas, hasta que empezó la pandemia a batir en la segunda oleada a Francia, a Alemania, a Italia, se decía, no, es que España es un desastre, las autonomías, no sé qué, esto es una descoordinación. Bueno, sí, ha habido una descoordinación absoluta, lo hemos hecho fatal. Pero bueno, no mucho peor que otros países que están sufriendo en estos momentos el impacto. Yo creo que hay un error de estrategia fundamental y es pensar que yo abro y cierro, voy abriendo y voy cerrando. Es llegar a la inmunidad de rebaño abriendo y cerrando. Es un absurdo. La justificación de ahora vamos a cerrar muy fuerte, porque luego en Navidad ya vamos a abrirlo todo para en enero volver a cerrarlo. ¿No? Y entonces no hará falta la vacuna, porque ya llegaremos con inmunidad de rebaño si seguimos haciendo el imbécil como hemos estado haciendo hasta ahora. Por lo tanto, abrir y cerrar no tiene sentido. ¿Qué es lo que tiene sentido? Tiene sentido centrarse en lo importante. Primero, la primera cosa más vergonzosa que ha sucedido es el absoluto desdén por tener unos datos que tuvieran alguna calidad. Hemos pasado meses y meses y meses de análisis de datos. Pero ¿qué datos? O sea, veías análisis de todo tipo sobre unos datos que eran basura. Básicamente no decían absolutamente nada. Ratio de la mortalidad la tenemos en el 25%. Pero qué barbaridad dice del 25%. Pues estás insano, no te funciona el cerebro. ¿Cómo puedes decir eso? Sabemos hace muchos meses cuál es la mortalidad de este virus. Está entre 0,1 y el 1%. Y ahí se mueve. Eso es lo que hay. Lo que hay cuando todo el mundo está testado. Pero cuando vas cambiando la tasa de testeo, pues lógicamente esa mortalidad va cambiando. Hablar de tasas de mortalidad con los datos que teníamos era absolutamente ridículo. Y ese es un punto, los datos, pues no hemos hecho mucho esfuerzo. Otro punto, las aplicaciones de rastreo. En Corea del Sur lleva funcionando desde abril o desde mayo. Aquí el ministro dijo hace dos días, venga, descargárosla a ver si... ¿Pero cómo? ¿Pero cómo es posible que estemos aún en esta situación, ¿no? La siguiente es... el tema de la protección de los mayores. Este es un tema fundamental que desde hace mucho tiempo que sabemos que hay que controlarlo. Y esto hay que hacerlo ya definitivamente y no pasar por otra parte. Y luego está que tenemos demasiados epidemiólogos. Hay demasiado epidemiólogo y demasiado experto en epidemiología y eso nos está matando. Nos está matando porque no se tienen en cuenta factores psicológicos y factores económicos, que son muy importantes. Porque entonces lo que tenemos es que decir, no... no se puede salvar la economía sin salvar las vidas humanas. Una verdad de perogrullo, sí. No se puede salvar las vidas humanas sin salvar la economía tampoco. ¿Por qué? Bueno, pues porque en Estados Unidos, ¿de qué se habla desde hace ya varios años? De las muertes por despair. Despair. Despair quiere decir que no tengo trabajo, que no tengo capacidad de encontrarlo, que estoy completamente deprimido, defraudado del mundo y que me pongo a tomar psicotrópicos hasta que acabo muerto. ¿Vale? Esa es... Death by despair. Bueno, pues eso es lo que causa las crisis económicas. Una crisis económica muy profunda, no bien gestionada, lo que causa es eso. El otro día vi al Colegio de Psiquiatras decir que el número de prescripciones contra la depresión, contra la ansiedad, no sé qué, había subido un 25%. ¿Vale? Despair. Esto es despair. Esto hay que gestionarlo. Es decir, tú no puedes decir... Vamos a salvar vidas, cerremos todos los bares, cerremos todas las... Bueno, oiga, vale, pero toda la gente que hay detrás de eso, el señor que se ha metido en un crédito para abrir un bar y que va a estar cerrado, ¿cómo va a dormir esa noche? Pensando que tiene que pagar ese crédito. ¿En los bares se contagia la gente?
¿Es en los bares donde se contagia? No. La proporción de contagio en los bares, ¿dónde se contagia la gente? En las 300 fiestas ilegales que han habido en Madrid este fin de semana. O en las 400 que hubieron la semana anterior. Ahí es donde se contagia la gente. ¿Cuál es el problema? Que un economista diría, incentivos. Los incentivos son fundamentales. Hay que multar. Sí, multar, pero la multa tiene que llegar. Entonces, ahora están llegando las multas de abril. Bueno, da lo mismo. No, multar y al día siguiente fuera de la cuenta. Eso acaba con las fiestas rápidamente y eso es muy importante, porque necesitamos que los que están generando... No podemos generalizar. Aquí hay gente que sigue las normas, los restaurantes y los bares en general estaban cumpliendo las normas y además es bastante sencillo ver si lo cumplen o no. Y había otra gente que no cumplía las normas. Bueno, pues vayamos a los que no cumplen las normas y que efectivamente paguen lo que tienen que pagar. La última cosa es que es verdad, hay ya bastante investigación económica que dice que no es el confinamiento el que hace que la economía se pare, sino que es la sensación de miedo que la gente tiene. En Estados Unidos, la economía de los estados, un estudio por estados, donde cada estado tuvo un confinamiento en distintos periodos y por ciudades, muestra que el consumo medido por tarjetas de crédito, por uso de tarjeta de crédito, cae antes de que se produzcan los confinamientos, ¿vale? La comparación de Suecia y Dinamarca, por ejemplo, también utilizando datos de tarjetas de crédito, de consumo por tarjeta de crédito, muestra que en un sitio, Dinamarca, donde sí que hay confinamiento, y en otro, Suecia, donde no hay confinamiento, la caída en el consumo en Dinamarca es solo 4 puntos más grande. Pero estamos hablando de 50 y 60%, o sea, 4 puntos no es nada, ¿eh? Eso es verdad. Pero si yo cierro, tengo que ser capaz de gestionar los problemas que genero cuando cierro. Porque si no, me tengo que pensar muy mucho si tengo que cerrar o no. Tengo que computar y decir, bueno, análisis coste-beneficio. Si yo cierro y puedo gestionarlo, ahora si yo cierro y digo, voy a pagarle a los autónomos no sé cuánto, y el primer día se me cae el sistema, y al segundo día le pago a 10.000 solamente, de los 400.000 que salen en cola, ese no es el sistema. Esa no es la forma de hacer las cosas. A ver, José, has hecho un despiece. Ets obert en canal la situació. Jo faria un poquet més de cirurgia fina. Hi ha coses que han funcionat millor i altres que han funcionat de desastre. La part d'economia institucional, que és la que ens deia el degà, home, quan tu veus que els responsables de la salut pública, que són funcionaris d'institucions i que durant molt de temps, afortunadament, han viscut molt bé perquè no hi ha hagut pandèmies, el dia que se'ls crida han de demostrar un poquet més de professionalitat que el que ha mostrat. Es van alinear políticament el que era el ratio Makuto del virus, no, com deia el José, aclarificant el que era ciència i el que era valoració política. Després, com passa en moltes societats, quan falla el qui hauria de tenir la responsabilitat, surten epidemiòlegs de sota de les cadires. Vull dir, que és un poc com ha passat també en els hospitals, quan no hi ha una resposta del sistema sanitari de veritat, els professionals et senten apoderats per tapar els descosits que el servei no és capaç, el responsable públic no és capaç de cosir. Tot això és molt, molt hispànic. El qui és el responsable, el qui està cobrant, el que hauria d'estar formadíssim, el que hauria de tenir tots els contactes internacionals per aprendre, etc., es posa al costat dels militars i dels polítics i fa el viu-viu. I la resposta després són tots aquests que surten i es pensen amb més capacitat que el Fernando Simón de torn. Llavors aquí tothom parla. A sou adobes en què els mitjans s'han també apoderat del que és la comunicació i el perdó de molts mitjans, no saben distingir una dada, no entenen que quan una revista científica fa un preprint no vol dir que allò sigui ciència certa, però hi ha d'haver preprints en un moment que la investigació s'està cuinant. No entenen que simular no és predir, etc. I aquí podríem fer la llista de moltes coses que espero que els estudiants al llarg de
a partir del teu anàlisi de dades, entenguin perfectament aquestes diferències. Molt bé, per tant, la part institucional neix malament i es soluciona, els descosits es solucionen de qualsevol manera. Com deia, l'assistència sanitària, tres quarts del mateix, hi ha una improvisació molt gran, i això no va per barris. Tots els països, nosaltres sempre havíem pensat que tenim un bon sistema, que els sistemes aquests que se'n diuen de Servei Nacional de Salut, els sistemes Beveridge, on hi ha un responsable, comando i control, amb gent que cobra gerencialment per fer això i és un professional, etc., tindria més capacitat de posar ordre. Era l'economia sanitària del command and control. I el resultat que no, que ni en aquest cas en la jerarquia administrativa hem sigut capaços d'articular una resposta assistencial mínimament coordinada. Per altra part, també el que hem començat a posar en valor és que és molt important l'autonomia i la responsabilitat. Per exemple, els hospitals alemanys, des de la pròpia autonomia i la pròpia responsabilitat, no de la jerarquia administrativa, eren els que tenien més estocs. Quan en el moment donat tens una empenta de demanda, clar, aquí estocs no en tens. Si a l'interventor, com t'ha de deixar posar un estoc en el teu magatzem si amb el que estàs gastant fan mans i mànigues per intervenir, avalar que hi ha finançament per gastar. L'interventor el que mira és que no gastis de més. Imagina't, algú que faci previsions, això un interventor diria que és gastar molt de més, perquè no ho necessites, perquè és d'omplir un magatzem, no hi ha calés. Tot això ha mostrat que aquesta economia sanitària del manar i controlar no ha funcionat, i si a cas alguna cosa, els sistemes aquests que són més bismarquians, han mostrat més autonomia i responsabilitat. Això és per la part institucional. Ara bé, des de l'economia de la salut hem de mirar els resultats de tot plegat. Els resultats nostres són dolents perquè se'ns han disparat les morts, el càmping de les morts, déu-n'hi-do també, perquè això que es calcula que és l'excés de mortalitat, amb un treball que està a punt de ser publicat, que hem fet des del CRES amb gent del Mas Planck, d'Alemanya, que portava l'Héctor Piferrer, es demostra que hi ha una infradeclaració de mortalitat que en els 42 països analitzats està a la meitat. Clar que és difícil mirar l'excés de mortalitat respecte del que és normal. A Espanya, que càlcul més relativament ben fet, que ja he de dir que està ben fet, però l'hem fet nosaltres, és de 1.4. Per tant, la mortalitat que diem, que ara ja està a 40.000 morts a Espanya, poca broma, xifres d'aquest, el podries augmentar 15.000 perfectament. Com tradueixes això? Una mortalitat que seria prematura deguda a la Covid, mal resposta, i això vol dir anys de vida perduts. Anys de vida que ja no es recuperaran. Aquests anys de vida, els quantificassis mínimament, te n'adones de la dimensió de la tragèdia. No cal fer com els americans. Ara somric amb això perquè el Summers i el David Carler han tret un article sobre els costos de la pandèmia en termes de PIB, que és el 97% de tot un PIB, el que és el cost de la pandèmia, però ho fan posant un valor estadístic de la vida. El valor estadístic de la vida que hi posen, que és de 9 milions de dòlars, ja el voldríem. El d'aquí que es calcula, que es va fer un estudi que es va fer des del CRES, que està publicat pel Ministeri, del José Luis Pinto en el seu dia, posa un equivalent de 2 milions de dòlars. Per tant, si tu mires les morts prematures, els anys de vides perduts, i poses, ni que sigui aquest 2 milions com valor estadístic de la vida a Espanya, te'n dones compte de la magnitud de la tragèdia. Per tant, poca broma, amb no entendre que
qualsevol política pública, per ben sensata i dissenyada que estigui, si és que són capaços de fer-la ni que sigui copiant-la, sense una bona gestió pública, sense un múscul suficient perquè quan la gent s'enxufa no caigui el sistema, és del tot necessari. I per mi és un aprenentatge que, ja saps, Walter, perquè hem parlat moltes vegades des del punt de vista de la formació universitària, a mi em va de conya. Primer, mostrar la importància de la salut per l'economia i de l'economia per la salut, que és la meva feina. Les finances públiques, si no tens múscul financer per fer una resposta, faràs el ridícul. I en tercer lloc, qualsevol cosa que se t'acorresqui, per intel·ligent acadèmicament que sigui, si no tens capacitat de gestionar-la, de nou, no te'n sortiràs. Per tant, són aquestes àrees de finances públiques, de gestió pública, economia de la salut, que de passo faig una reivindicació d'aquesta àrea. Per al futur de los alumnos que elija les optatives adequades. Moltes gràcies. Bé, la meva següent pregunta incidiria sobre temes financers. És a dir, evidentment necessitarem molta capacitat de crèdit, no?, per fer la recuperació que sigui, UBE o la que vingui. Penseu que el sistema financer espanyol està preparat per enfrontar aquests reptes o es convertirà en un altre problema que també haurem de superar per les dificultats que poden aparèixer? Deixa'm dir, perquè la meva ara sí que serà una resposta molt breu. A veure, el sanejament, com deia abans, no està acabat, en el meu entendre, del sistema financer, i la situació en què estem instal·lats, que és bona per les finances públiques perquè els tipus d'interès són molt baixos, és fatal per les entitats financeres, que d'aquesta manera és molt difícil fer producte en rentabilitat. Però més enllà d'això, segur que el José pot afegir més. Bueno, a ver, aquí el peligro es que la crisis se extienda al sector financiero. Si se extendiera al sector financiero, entonces tendríamos crisis para tiempo, porque entonces sí que ya las cañerías empiezan a ensuciarse y a estropearse, y aquí sí que ya no es volver otra vez a donde estábamos. ¿Qué probabilidad hay de que se extienda? Bueno, pues veamos, ¿qué números sabemos hasta ahora? Pues sabemos que se han pedido 1,3 millones de moratorias de pago, ¿vale? Y que esos son unos 50.000 millones de euros, eso es aproximadamente el 7-8% del crédito. De esas, 275.000 son moratorias hipotecarias. Luego tenemos los créditos ICO también, que veremos qué proporción de estos en las empresas que antes estaba comentando Guillem pueden devolver esos ICOs que han pedido, ¿no? Por lo tanto, aquí tenemos una espada de Damocles importante. Si gran parte de esta moratoria se convierte en mora, finalmente, en estos momentos no cuenta como mora porque la contabilidad, los cambios que se produjeron a raíz de las decisiones del Banco Central Europeo permiten no contarla como mora, pero si parte de esto pasara a ser mora, el coste del crédito aumentaría radicalmente y esto tendría consecuencias sobre el sistema financiero que, como acaba de decir Guillem, no tiene capacidad con estos tipos de interés tan bajos de tener unos ingresos en la parte alta de la cuenta pues que sean suficientemente elevados ni siquiera para los costes operativos, o sea, para cubrir la parte de la gente y de la infraestructura de la amortización de los equipos y de las infraestructuras. Por lo tanto, ahí hay evidentemente un problema que no sabemos cómo se va a resolver. Yo creo que hay otro problema que está conectado también con el tema de los fondos europeos, que es que los ERTEs son un buen mecanismo para, digamos, mantener la conexión entre la empresa y los trabajadores y ha permitido mantener las rentas también, pero los ERTEs es una forma en la cual la destrucción creativa no funciona y la economía española necesita destrucción creativa, necesita transferencias de unos sectores a otros. Entonces, el mantener los ERTE, si los ERTE se mantienen durante mucho tiempo, esto será positivo para el ahorro y para que la gente siga teniendo unos ingresos, pero la transformación productiva podría retrasarse como consecuencia de este tipo de mecanismos y esto también hay que considerarlo. Y sin duda, si digamos la otra vía es, y si los ERTE, pues muchas de estas moratorias acabarán siendo impagos. Por lo tanto, estamos navegando en esta fina línea y complicada línea en el mundo financiero donde habrá que esperar, o sea, hay incluso mucha más incertidumbre sobre qué pasará y habrá que esperar qué es lo que sucede. Luego el Banco Central Europeo pues saldrá con alguna cosa
nueva, ¿eh? Porque en estos momentos la posibilidad de depositar dinero y que te den más de lo que, ¿eh? Pues está engrosando la parte de arriba, y si esa diferencia fuera más grande, pues todavía la subiría más. Entonces, hay mecanismos, ¿no?, para sostener esto, pero estos mecanismos tienen un límite también. Muchas gracias. Bueno, yo arribat a la meva última pregunta, que seria referent al mecanisme de recuperació, no?, que ha implementat la Unió Europea, 14.000 milions d'euros, no sé, 140.000. 140.000 milions d'euros. Con 14.000 no teníamos ni para pagar. 140.000 milions d'euros, bueno. Bé, la pregunta que ens fem tots és com s'han d'invertir aquests diners, quines són les prioritats, si teniu algun tipus de suggeriment o d'idea. Aquí viene mucho de, digamos, de los sectores, de cuáles son las prioridades vienen dadas. Es la digitalización y la economía verde. Esto es lo que va a ser fundamental. Yo creo que no va a ser tanto un tema de sectores como un tema de gestión. Fundamental, volvemos otra vez a lo mismo, es gestión, gestión, gestión. Entonces, un tema de gestión, vamos a ser capaces de gestionar esos fondos. El último plan plurianual operativo se gastó el 33% de todo, ¿vale? Si vuelve a suceder esto ahora sería desastroso. ¿Y por qué? Porque tenemos un montón de regulaciones, de red tape, que impiden incluso al sector público desarrollar su labor. Él mismo se lo autoimpone, pero le ata las manos de tal manera que ni siquiera puede. Por eso, una de las primeras cosas que hizo el gobierno fue estas reuniones con expertos, sabios y no sé qué, para cambiar todo el sistema de la contratación pública, etcétera, para los fondos estos. Esto podría ser una buena forma. Además, hay otro punto que es la reforma de la administración pública, que también va haciendo falta, que no sabemos lo que pasará con ella, seguramente nada, pero estaría bien que pasara algo y que se utilizaran estos fondos también para eso. Y luego está el tema de la eficacia de la utilización de estos fondos. Yo creo que lo que no tenemos que hacer es bulaculums, pensar en vamos a hacer la tecnología cuántica de los nuevos superordenadores y tal. Ahí no tenemos ventaja competitiva. ¿Dónde tenemos ventaja competitiva? Y seguro, en el corto plazo tendríamos que centrarnos dónde. Donde tengamos ventaja competitiva. Tenemos algo de ventaja competitiva en lo que son energías renovables. Hemos avanzado bastante en los últimos años. Aquí hay una posibilidad en el corto plazo de hacer inversiones que sean rentables. ¿Dónde tenemos ventaja competitiva? Rehabilitación de viviendas por temas energéticos. También ahí hay otro punto donde, bueno, podemos hacer. ¿Dónde tenemos ventajas? Infraestructuras de telecomunicaciones, por ejemplo. Ahí también podemos ir haciendo. No irnos a la economía del hidrógeno, donde no tenemos mucha ventaja, ahí aparece en el listado, pero bueno, ya lo haremos en el futuro cuando ya tengamos la economía un poco más transformada. Pero yo creo que el tema, digamos, no es tanto qué sectores, sino cómo se va a gestionar y luego, muy importante, este dinero, aunque no viene con la condicionalidad de los hombres de negro, no van a venir los hombres de negro como vinieron, pero sí que viene con condicionalidad y cada 6 meses habrá que entregar unos informes diciendo que aquello. Yo espero que esos informes que haya que entregar sean informes de resultados y no de input. O sea, hemos gastado el 100% de lo que nos han dado, eso no me interesa, a mí me da lo mismo eso. O sea, eso es como un requisito, eso lo doy por descontado ya. Quiero saber qué es el resultado o cuáles son los resultados que se están obteniendo. Y ligado a eso, reformas estructurales, porque si no hacemos las dos cosas, y hace falta muchas reformas estructurales, antes hablabas de los jóvenes, es fundamental, la reforma del mercado de trabajo es fundamental, muchas de las reformas para que los jóvenes, cada vez que hay una crisis, una pequeña crisis, la tasa de desempleo no se dispare el 50%, esto no tiene sentido, llevan 4 veces en 40 años, es que es sistemático, ¿no? Entonces, tenemos que hacer algo con eso, pero eso requiere reformas estructurales. Con ese dinero, y esta es la última idea que yo querría proponer, con ese dinero que va a venir de Europa, una parte se podría utilizar para, de alguna manera, compensar a los perdedores de las reformas estructurales. Una reforma estructural siempre hay ganadores y perdedores. Pues bueno, habría que reservar parte de ese dinero para hacer esa reforma y compensar a los potenciales perdedores, pero hacer la reforma. Sí, Walter, aquesta de les 4 preguntes és... m'alegro que m'hi hagués estat més, perquè aquesta és una àrea que me preocupa i m'ocupa, perquè
estic a la comissió assessora que ha d'ajudar a resoldre els projectes de Catalunya amb l'Andreu Mas-Colell i alguns altres que han passat per aquesta casa. I, a més, no tan sols m'ho preocupa, perquè me preocupa, pel que diu el José, hem de tenir l'aparell administratiu per gestionar-ho i a Catalunya particularment hem de ser capaços de generar aquells projectes que no tan sols recuperin, perquè hi ha d'haver ha de ser disruptiu això, hi ha d'haver canvis. Per tant, no es tracta han de transitar cap a una nova situació, que si no ho fem ara, amb els calés que venen d'Europa, si no ho fem ara, el que quedarà per l'economia espanyola a futur seran res per el múscul que necessitaran per fer canvis. Per tant, o ara o mai. Hi ha molta gent que mai havia pensat que tinguéssim una oportunitat com aquesta. I a Catalunya en particular. A Catalunya, si fas els anàlisis que han fet de PIB i d'ocupació, etc., pues lo de España más cuatro puntos, más cuatro puntos, perquè tenim una economia més centrada en el sector serveis, que és el que està patint més la pandèmia, en un moment en què el sector de l'automòbil s'està enfonsant i, per tant, és per patriotisme econòmic en aquests moments focalitzar que no s'ensorri el conjunt de l'economia catalana. Llavors, els projectes de Next Generation tenen la petjada verda i la digital com a focus. Els projectes s'han de deure en això. Són projectes que han de tenir lideratge d'emprenedor. No és que l'administració s'inventi un projecte i digui i a partir d'aquí donar-vos els diners que nosaltres oferim. L'articulació dels projectes, d'acord amb el que són els formats actuals, és un business case. Per tant, és de treure la tassa interna de rendiment del projecte, és de veure quina part assumeixes tu, perquè no tot és subvenció a fons perdut, per tant, hi ha el qui lidera. Allà on no és possible que el lideratge s'han de formar consorcis, aquí els centres de recerca, l'EITALS i companyia, han de ser decisius. És molt important el que faci el Ministeri d'Indústria. De moment, sembla que la Reyes Maroto i el secretari general, que per cert és alumne d'aquestes universitats catalanes, s'han posat les piles, més enllà del que pugui dir l'assessor del Pedro Sánchez, que és el que al final vol acabar de manir el pastís. Per tant, el que s'ha de fer, està clar, que ho sapiguen fer, és diferent. I pel que fan els sectors, són projectes que poden tenir efectes d'arrossegament divers. Per tant, òbviament, és perentori aquí a Catalunya intentar entrar en cotxe elèctric, perquè és que si no, tot el que és proper a la indústria de l'automòbil acabarà desapareixent del tot. Això sí que després anirà a les importacions en estat pur. Després tenim tot un sector agroalimentari que només per petjada ecològica, per treure les pudors de totes les zones aquestes, hi hem d'invertir a tope i hem de fer una indústria porcina que sigui sostenible, que ara no ho és que no té sentit el que està passant amb la indústria aquesta. Per altra banda, és una de les que està movent més valor afegit a Catalunya. Després tenim el sector ambiental, tota la feina d'energia renovable que s'ha fet, ara la podem acabar d'aprofitar, aquí tenim un grup. Després el turisme s'ha de reconvertir, el turisme és important, però les tendències actuals són d'una nova hospitalitat. La nova hospitalitat no és això que estem acostumats a veure, de gentrificació, de la gent que es mou com a béns, tot això s'ha d'anar fent. I és molt important el paper que puguin tenir els centres de recerca en arrossegar les petites i mitjanes empreses, aquí en tenim moltes. I finalment, i això ho fiam com sempre en el nostre insigne Andreu Mas-Colell, què podem fer en termes de talent perquè les institucions que creem recuperin part d'aquest talent o afavoreixin el talent actual, perquè no hem de pensar només en crees que venen, etc., sinó afavorir el talent que tenim aquí perquè les nostres institucions siguin més sòlides i no passi el que comentava a la intervenció anterior. O sigui, que tenim feina per fer, però està bé
que hi dediquem atenció perquè ara o mai. Sí, yo me gustaría insistir en el último punto porque es fundamental, el tema de investigación y desarrollo. Sí. Antes de que comentes esto, si voleu fer alguna pregunta, podeu fer-la a la que el següent correu electrònic. dee@upf.edu. Em torno a dir, dee, de Departament d'Economia i Empresa, @upf.edu. Sí, simplemente insistir, porque creo que es muy importante la cuestión de la investigación y el desarrollo ligada a la innovación y a la, evidentemente la básica también, pero ligada a la innovación y a la, y al, a la actividad empresarial y luego la cuestión del talento también. Entonces, yo creo que para que eso suceda hace falta, porque mucho de esto pues es público, es los pues, centros de investigación, si son los centros que nos conocemos, pues la mayoría de ellos son públicos, necesitamos de nuevo un sistema de gestión público que esté a la altura, moderno, que no tenga todos los entramados que tienen estos momentos que desincentivan absolutamente cualquier tipo de acción que sea de atracción del talento, de mantenerlo, es pura regla, pura complicación que la propia administración pública muchas veces ni cumple. La más pura y dura, las tres ofertas, y luego, bueno, pues tres ofertas se convierten en tres. Oye, mándame algo que tengo que tener tres ofertas. El pago a proveedores, ellos mismos imponen unos meses y luego la administración no lo cumple. Por lo tanto, ¿por qué no vamos a la realidad? ¿Por qué no lo hacemos como lo haríamos? Y luego, si hay algo que no funciona bien, pues hay que reformarlo, habrá que cambiarlo, pero yo creo que el sistema actual es muy castrante. Bé, jo crec que hem repassat els temes possiblement més interessants. No sé si teniu alguna, l'últim. Jo quasi t'invitaria a tu també que opinis, perquè tu tens un background de coneixement. Sí, igual o millor que nosaltres, i em fa cosa veure't aquí de moderador, sí. Com si fossis un periodista, i en realitat tens més opinió. Ho he fet, sí. No, però us deixo, la idea és aquesta, que opinéssiu vosaltres. No tenim cap pregunta de moment? Bueno, doncs tanquem l'acte per aquí, i sols que es quedaria donar per inaugurat el curs. He invitat al rector, que tenia obligacions, com sempre, però tenim el vicerrector de projectes... Comissionado de estratègia científica. Exacte, aquest és el títol. Per tant, deixarem que inauguri el curs en nom del rector. Pues en nombre del rector declaro inaugurado el curso académico de la Facultat d'Economia i Empreses de la Universitat Pompeu Fabra. Gràcies. Moltes gràcies als invitats. Gràcies a tu, Walter. Gràcies.